Et dono la benvinguda a aquesta meditació guiada per anar a dormir. A vegades ens costa relaxar-nos després de viure un dia intens. Per sort, tenim diferents maneres de solucionar-ho. Aquesta meditació està dissenyada perquè l'escoltis quan vas a dormir. Afavoreix el descans i facilita un son profund i reparador. Si pots, desconnecta els aparells electrònics de l'habitació perquè no emetin llum o soroll. Estira't al llit i apaga els llums per crear un ambient més agradable. Troba la postura que sigui més còmoda per tu, sense forçar ni controlar el teu cos. Tanca els ulls i, en aquest moment, vas cap a dins. Vas a trobar aquest lloc dins teu, on saps que només hi ha pau i quietud. Observa si notes alguna molèstia o tensió. Afluixa la mandíbula. La llengua reposa dins la boca humida. Relaxa el punt del front que hi ha entre les celles. Fes una respiració profunda i deixa anar l'aire completament. Amb l'exhalació també deixes anar el cos i la ment. Amb la propera inhalació, imagina com entra l'oxigen i nodreix cada cèl·lula del teu cos. Respira lentament i profundament. Imagina la respiració com una energia que t'omple de calma i es propaga per tot el cos. Aquesta energia que tant necessites per relaxar-te arriba fins al teu cor i la teva ment, causant una gran sensació d'alliberament. És normal que aparegui un badall o sospir quan el teu sistema nerviós es prepara per la relaxació. Pren consciència que el moment més important és ara. Ni el passat ni el futur importen, només existeix el present. La ment pot tornar a viure els fets que han passat durant el dia. O es pot avançar amb preocupacions per l'endemà. Però, per avui, aparca els pensaments innecessaris i dona't permís per viure una experiència plena de descans. Lentament els músculs es relaxen. Es van fent més pesats. Vas notant el pes del teu cos estirat. Vas deixant-te caure, abandonant-te al repòs i a la son. Vas allunyant-te de qualsevol pensament o sentiment mentre evites aquest lloc de pau interior. El cor batega amb suavitat i tranquil·litat. Entrega't a la pau serena. La seva energia t'abraça. Deixa que et guiï cap a aquest lloc de calma i descans infinits, a un espai on la consciència queda totalment en suspensió. Segueix respirant lentament i profundament. Sent aquest estat de quietud. Connecta amb aquest lloc que saps que hi ha dins teu, on trobes la tranquil·litat per gaudir d'un son reparador. Ara saps que pots dormir profundament i que sempre pots tornar a aquest lloc per reposar.
Descansa.